Com va? On és un home que em pot ajudar amb l'equip? Comencem de nou. Bona nit a tothom. Bona nit! Em dic Rachel Arias, soc professora de l'astrolingüística. No riais, és veritat. He vingut per compartir unes notícies molt importants. Tan importants que es pot dir que són notícies importants. Sabeu que parlen català per tota la Via Làctia? Al principi hi havia un bacteri que era català parlant. Diu, tinc fam.